L'oficina Antifrau treballa per millorar la transparència i la integritat institucional mitjançant la prevenció i la investigació d'aquells casos de corrupció. Amb una mirada preventiva ens plantegem activitats com és aquesta per conèixer el fenomen de la corrupció i el poder enfrontant-los de la millor manera possible. Aquest any, amb un exercici també imaginatiu i d'estudi per part del nostre departament de prevenció, de la nostra direcció de prevenció i especialment aquí amb el que és Lourdes Parramon i en Jordi, perquè també han plantejat el triangle. I ho dic sense cap... el Jordi Ribalta ho han plantejat sense cap en fi, broma que pugui pensar, no és un altre triangle. És un triangle que es dona entre la corrupció, el poder i el gènere, que és el que nosaltres volem examinar fonamentalment durant aquesta jornada. Home, és un cas, crec que és un plantejament que hem fet nosaltres, que s'ha fet des d'aquesta direcció, molt oportú i tan oportú com que durant els darrers dies hi ha hagut almenys dos actes aquí a Barcelona directes, no fa aquesta setmana passada, va haver un acte simbòlic de ple de Parlament de Catalunya en relació a les dones, amb un ple simbòlic de 135 dones en lloc de les 59 diputades que hi ha al Parlament de Catalunya, i és significatiu, al igual que uns dies abans hi havia hagut també un acte amb altres característiques al Col·legi d'Advocats de Barcelona amb unes altres persones. Per tant, la relació poder amb gènere és un aspecte que a la nostra societat està molt viu i nosaltres no som aliens amb aquesta societat i, per tant, volíem fer-lo. Analitzant una mica aquest triangle, la relació entre poder i corrupció l'estem analitzant sovint nosaltres amb aquest aspecte. De fet, ho tenim clarament i, a més, hi ha estudis fonamentals. No? Nosaltres seguim bastant a les tesis de la Rose Ackerman, amb el que em sembla encertat parlar de que l'ús incorrecte amb la corrupció pública, l'ús incorrecte del poder és el que dona lloc a aquesta corrupció, a l'abús del poder si es vol. Per tant, tot abús d'una posició pública per un interès privat, sigui personal o sigui d'altres persones, sigui immediat o sigui diferit, sigui directe o sigui indirecte, ens col·loca en una situació de corrupció. Amb la prevenció, nosaltres tractem de no ser exclusivament reactius. Reactius vol dir que aquells actes de corrupció que són més greus, doncs el legislador ha fet s'ha qualificat com a delictes i hi ha una reacció penal en aquest cas o una reacció administrativa menor. Nosaltres entenem aquesta reacció penal, entenem la reacció administrativa, investiguem els casos, ho passem al fiscal, ho passem a l'autoritat que correspongui administrativa, però nosaltres també ens ocupem d'aquells supòsits que no és una corrupció que sigui de caràcter delictiva. Nosaltres intentem fer-lo tot. Per què? Perquè volem avançar-nos abans de que s'arribi a una situació de dany. La nostra idea dins de l'oficina és treballar amb els riscos, amb els riscos de que hi hagi corrupció. Això vol dir que es produeixen tipus de conductes que no són conductes encertades, que no van amb la direcció d'un interès de caràcter general o que fins i tot conculquen algun tipus de norma, però tot i que no siguin delictives en aquell moment. Si nosaltres detectem aquestes abans o posem els mitjans perquè això no es produeixi, realment jo crec que haurem encertat. Entre els ponents que tenim avui, el Víctor Lapuente, és el que em sap molt del que és la qualitat institucional i la relació que té això amb la corrupció. Sí que és veritat que hi ha una correlació que a més qualitat institucional hi ha menys corrupció i en tot cas la que es detecta abans o es posen els mitjans perquè aquesta l'aconseguim. Per tant, el que és aquest dos vèrtexs de corrupció i poder sí que els tenim bastant estudiats. El que ja no tenim tan estudiat i es tractarà aquí és la relació de gènere i poder, que serien dos dels vèrtexs
diferents. Aquesta tarda hi ha una taula rodona, específicament amb aquest tema, que ens planteja des de posicions de dones que tenen una posició de cert poder, sigui en l'àmbit mediàtic, sigui en l'àmbit econòmic, sigui en l'àmbit judicial, en tots els àmbits que he pogut trobar aquí perquè sigui variada del que és la nostra societat. Segurament, no vull avançar perquè no ho sé, entre altres raons, el que diran, però segurament faran palès, no?, per tots nosaltres, què és el que significa tenir aquesta situació de poder, quines són les limitacions, quines són les dificultats, quines són les proporcions que hi ha d'aquest poder i com s'exerceix el poder, si es fa millor o es fa pitjor o es fa d'una manera més arbitrària o menys arbitrària. I arribem a això que és la connexió entre gènere i corrupció, que seria els dos vèrtexs que ens quedaven al lado aquest, al cantó aquest que ens quedava d'aquest triangle. És d'aquest tema tenim menys informació. I una de les raons per les que nosaltres volíem presentar això en aquestes jornades és que no tenim tota la informació que nosaltres voldríem. Intuïm, però no sabem. Intuïm el que està passant, però no sabem. I això voldríem saber, ho podríem dir en un resumen, si les dones experimenten, participen més de la corrupció o la perceben més o la pateixen més, o les tres coses, en definitiva, perquè aquesta seria la qüestió, més que els homes, m'estic referint implícitament. El gènere importa o és una barreja d'altres factors amb el que també està el gènere, evidentment? Jo crec que el primer objectiu d'aquestes jornades és compartir amb tots vostès la informació que nosaltres disposem, informació de caràcter més de percepció que d'una altra qüestió, però nosaltres tenim una certa preocupació per tenir dades mínimament objectives que puguin implicar recomanacions per modificar les polítiques públiques amb la línia que tenim. Perquè al final la corrupció no deixa de ser la fase avançada del que serà el deteriorament d'una societat igualitària, una societat democràtica. Per tant, l'important no tant és acabar amb la corrupció en si mateixa per les qüestions de caràcter econòmic, sinó més és per acabar per aquest càncer que ens donarà lloc a que la societat democràtica perdi el seu valor i no sigui igualitària o hagi les grans dificultats que es donen. Saber quanta corrupció ja no és fàcil. Per què? Perquè la corrupció no es fa a la llum del dia. Contràriament, i com deia ja en el seu, han dit alguns dels autors, la veritat és que la llum, el sol, és el que fa la transparència, en definitiva, és la que fa que la corrupció es retregui. Però, tot i això, tenim les dades objectives, és difícil aconseguir-les, i criteris objectius és difícil aconseguir-les. El que tenim molt és percepcions. Nosaltres aportem el que tenim, algunes dades objectives sí que podrem plantejar-lo, i jo el primer que vull dir-li és que intuïm que hi ha una gran magnitud, perquè el baròmetre que nosaltres elaborem cada dos anys, aquest any passat, al finals del 18, hem estat l'últim, a Catalunya el baròmetre que elabora aquesta oficina registra una percepció assentada de nivells molt alts. El 71,9% considera que hi ha molta o bastant corrupció i el 81,3% percep la corrupció com un problema molt greu o greu. Quan li preguntes a les persones que són entrevistades la seva vivència de manera directa, la cosa baixa moltíssim, perquè baixa el 4,2%, si els resultats, o sigui, quan l'han percebut de manera directa. És molt, molt baixa en aquest sentit. Aquesta és una de les realitats que es donen. Però si en lloc de parlar de corrupció en el sentit del dany important, que sigui delicte o que sigui infracció administrativa, parlem de conductes inapropiades,
I li preguntem, efectivament, les conductes, els criteris de, fin, de conductes d'aquest tipus, de nepotismes, de, fin, de criteris de classificació o d'atribució inapropiats, els percentatges, aquests que he parlat abans, es situaven entre el 22 i el 30%, el 22 o el 30% en la segona. Intentant trobar algunes coses, el Consell General del Poder Judicial està fent alguna una desagregació també amb el tema de corrupció, però encara les dades no són gaire fiables perquè n'hi ha molt poques i, a més, els criteris de qualificació no responen exactament als nostres criteris del que considerem corrupció. Per tant, és difícil i, bueno, no sé si hauríem de fer algun estudi o algun treball nostre que seria agafar les dades que estan plantejades d'una manera determinada i intentar transformar-les en el que són amb els nostres criteris que s'anirien. És cert que quan s'han utilitzat criteris quantitatius de quantitat econòmica s'han donat també unes xifres esgarrifants. Es parlen aquí, hi ha una de 100 estimacions de que el cost de la corrupció són 120.000 milions d'euros segons la comunitat la Comissió Europea. O hi ha un estudi, ja és una mica antic, però parlava de 40.000 milions, aquest era de la Universitat de Les Palmes, de 40.000 milions si atenem al cost social. Perquè aquest ha estat un aspecte que la nova direcció de l'oficina es va plantejar seriosament, una mica seguint els criteris que jo acabo d'avançar o que he dit aquí fa un moment. A veure, lluitar contra la corrupció no solament és descobrir a on s'ha produït aquest dany econòmic. Lluitar contra la corrupció vol dir també intentar que les conseqüències d'aquesta corrupció les podem percebre, es facin paleses. Que quan nosaltres, tothom veu que quan tu treus una quantitat del cost, incrementes el cost per les il·legalitats que sigui d'un hospital, això és una quantitat que es detreu a la societat en l'àmbit sanitari. El mateix passa amb altres circumstàncies que poden donar d'aquí. Per tant, nosaltres el que volem saber, i de fet estem treballant en aquesta línia, és quan afecta els drets humans i bàsicament el principi d'igualtat, i si em permeten allò, si parlem del principi d'igualtat, estem parlant també de gènere, en principi d'igualtat, quina és la repercussió que té aquí? Perquè jo crec que quan la societat vegi efectivament que aquesta malfeta en un moment determinat ha produït aquest resultat en aquest àmbit local o autonòmic, doncs serà molt més conscient del que ens costa a tots nosaltres i segurament reaccionarà amb més virulència, que és el que convé, i es plantarà més si és que hi ha. Perquè, clar, els estudis, com he dit, no són gaire objectius. Hi ha algun que és objectiu, que lamentablement que ho està treballant el professor Pablo Fernández Vázquez amb una altra persona, que lamentablement no és aquí perquè, en fi, que espero que el seu problema de salut el pugui superar i en altres jornades pues, estigui aquí amb nosaltres, que fa una correlació, estava fent una de les coses, una correlació entre el que significa mesures que s'havien pres, en aquest cas es referia a l'obligació de que les llistes electorals als municipis, als locals, es fixessin amb igualtat, amb criteris de paritat, i les condemnes que hi havia hagut amb tots els ajuntaments posteriorment. I la veritat és que havien baixat. Però segurament tot això s'ha d'acotar en un marc molt més ampli i valorar si hi han influït i quines o unes altres circumstàncies es donaran. Però aquestes sí són dades objectives. Hi ha una dada objectiva que és una mesura que s'ha traduït durant dues legislatures amb això i això ha tingut una traducció. Ja veurem exactament fins a on ens arriba i com acaba aquest treball que s'està encara elaborant. Els efectes de la corrupció afecta de la mateixa manera, com he dit abans, els homes que les dones? Doncs intuïm que no. Intuïm que el que diu Transparència Internacional parla fins i tot de feminització específica dels estralls de la corrupció. Molt contundent. També les Nacions Unides han treballat específicament en aquest punt i fan una petita, pel que fa a la petita corrupció,
i parlen d'una victimització per gènere. També és veritat, efectivament, que la petita corrupció afecta molt a la gent amb pocs recursos i aquí la dona és la que cuida més del seu entorn i amb aquestes coses, per tant, la pateix més. La perspectiva de gènere, plantegem l'hora de la pregunta, perspectiva de gènere, la lluita contra la corrupció, pues, home, sembla molt evident. Per què ens servirà? Pues ens servirà perquè es modifiquin o es facin les millora de les polítiques públiques que vagin en aquesta línia. Polítiques públiques que aniran amb formació, aniran amb informació, aniran amb facilitar canals de denúncies, canals gratuïts, en fi, accents. Perquè si ens posem amb les... I aquí parlo també de les... del que és el baròmetre que va fer l'oficina aquest del 2018, ja amb dades desagregades, el que hem vist és que hem aplicat el criteri de còmput la desagregació per gènere, fet aquesta amb el còmput de denúncies, el que nosaltres veiem és que hi ha una diferència significativa perquè hem constatat que les dones tenen la percepció que hi ha més corrupció dels homes, com he dit abans, més, perquè és un 76% contra un 67%, i també són majoria en la percepció de que la corrupció ha augmentat. Però les denúncies rebudes dins de l'oficina antifrau s'interposen majoritàriament per homes, un 77% davant d'un 23%. Si mirem les dades totals des de 2000 a 2019, el que passa és que nosaltres ara hem fet una cosa que en part facilita, però en part ens impedeix que fem aquesta desagregació, i és que vam obrir un canal de denúncia anònima. Per tant, en aquests moments no podem saber exactament si la persona que denuncia és una denúncia, el gènere de la persona que està denunciant. Si atenem a la tipologia de la persona denunciant, trobem algunes diferències entre dones i homes. Les dones, el percentatge de funcionàries, el 13% fa les denúncies, i representants de grups polítics, també, que són dones, el 34%. És més gran que el dels homes, que fan un 7% o un 25%. És a dir, quan la dona està integrada dins d'una organització que pot permetre que denuncia més. Per tant, quan té un lloc de direccional, és a dir, de dirigent, es comporta molt més activa amb aquesta lluita. És una de les conclusions que es poden treure d'aquest aspecte, d'aquesta qüestió. I, per contra, els homes tenen una presència més nombrosa amb els representants sindicals i particulars, i les dones, evidentment, tenen més representació. Vull tocar ja per acabar, per no treure el temps a la conferència principal, perquè jo m'aprofito de la meva circumstància ara de ser el que inaugura, però per donar també sobre matèria de transparència, perquè això també té una certa importància que vostès ho sàpiguen. Segons les dades del Sasell Info Participa, amb el que col·laborem nosaltres, és una organització que funciona des del Laboratori de Comunicació Pública de la Universitat Autònoma de Barcelona, el 2018 el 28,4% de dones alcaldesses van rebre un reconeixement, un segell, dels seus nivells de publicitat activa. Aquesta organització anualment dona un premi als ajuntaments que tenen una millor publicitat, fan millor publicitat en les seves pàgines. Bé, el 28% dels que van rebre el premi eren dones, però és que solament hi ha un 19% de dones alcaldesses. Per tant, la quantitat s'ha de veure amb aquesta proporció. Sobre dades d'accés a la informació, la veritat és que aquí les dones queden en un segon nivell, per tant, es podria fer una política amb aquesta línia, no? El 66% que demana aquesta informació pública, conforme a la llei de transparència, són dones davant d'un 11, perdó, homes davant d'un 11% que són dones. I aquesta és una quantitat que també es planteja les reclamacions que es fan davant de la GAIP, que situaria entre un 78% d'homes i un 22% de dones. Bé, jo una mica ja per cloure aquesta presentació, per dir-los que solament per dir una de les coses, perquè tinc davant amb una de les persones que participarà en aquesta qüestió. Quan es tracta del tema de la corrupció de gènere, volem tenir la mirada àmplia. Nosaltres sempre pensem en àmbits econòmics,
I no és cert. L'àmbit de corrupció és molt més extens, molt més ampli, el ventall de possibilitats és major. I hi ha modalitats de corrupció, que segurament serà una interpretació extensiva, però no per això és menys lesiva, que afecta al sexe. I la corrupció sexual o la sextorsion, que s'està plantejant, serà un dels temes que aquí també s'hauran de tocar. Perquè això té a veure també amb el tipus de represàlies que es poden rebre. Si ens fixem, darrerament hi ha hagut, fins i tot amb persones, amb dones, que s'han suïcidat com a conseqüència de publicitats, d'intimitats, que en definitiva, no, bueno, primer no havien de ser així, però que han afectat. S'utilitza també aquesta condició com una mesura de pressió, en definitiva, per impedir aquestes coses. Jo vull acabar, no ho he dit al començament, per oblit, però que nosaltres considerem el fet de que la corrupció efectivament és un fenomen social, com diu l'Ackermann, però també el gènere és una construcció social. El gènere no és el sexe, és una cosa diferent, almenys en el tractament. I per tant, no és ni mutable i evoluciona. I amb aquesta evolució el que hem d'aconseguir és que sigui una evolució en positiu, no una evolució en negatiu. Si aconseguim donar un pas endavant en aquest aspecte, doncs segurament ens haurem d'aplaudir i ens sentirem satisfets de que hàgim millorat aquesta situació i aquesta perspectiva que entri la perspectiva de gènere entre dins de tota aquesta anàlisi que fa aquesta oficina. I amb això acabo i vaig a fer la presentació de la persona que tinc al meu costat, molt coneguda per una altra banda, la doctora Begoña Román, doctora en filosofia per la Universitat de Barcelona, Premi Extraordinari del 1989 i el doctorat també amb el Premi amb el 1995 i professora d'aquesta universitat. El que vull subratllar i del que m'he apuntat del seu currículum força interessant i sòlid, efectivament, és que és membre del grup consolidat de recerca de la Generalitat de Catalunya, Aporia, Filosofia Contemporània, Ètica i Política, presidenta del Comitè d'Ètica de Serveis Socials de Catalunya i vocal del Comitè de Bioètica de Catalunya i que té les seves línies de recerca en la bioètica, en l'ètica de les organitzacions i l'ètica aplicada a la intervenció social. I que realment i recentment ha elaborat alguna cosa que ja està publicada, bueno, suposo que té moltes més publicacions, però jo m'he estat fixant amb l'elaboració de la guia d'indicadors de seguiment del codi ètic als seus càrrecs de l'Agència de Transparència de l'Àrea Metropolitana de Barcelona. Compteu que l'Àrea Metropolitana de Barcelona comprèn un gruix afecta a un gruix de persones que segurament és el nucli més important de tot Catalunya. I, per tant, els seus comandaments, les accions que es fan dins d'ella, ens convé que siguin transparents i, evidentment, que estiguin presidides per l'ètica. És una guia de criteris ètics per la planificació, en aquest cas urbanística, però, en fi, penso que és molt, molt interessant. Senyora Román, té vostè la paraula. Oportunitat d'haver de preparar una conferència sobre un tema. També li agraeixo, no només a l'oficina, sinó també a la Lourdes, per Ramon, per haver-me passat un dossier amb una magnífica informació i m'ha tingut uns dies estudiant, i això a mi m'agrada. Vaig a dividir la xerrada en tres parts. Com que aquí venim gent de distintes formacions i deformacions, inevitablement formacions i deformacions, m'agrada començar per una mena de glossari i de camp semàntic, perquè ens hem d'entendre. I com a mínim des de Lacan i el postestructuralisme, el llenguatge ja està carregat, farcit també de sexisme, de moralina, i hauríem de començar per això, fer un esforç d'explicitar de què estem parlant. I jo agafaré una sèrie de paraules que crec que val la pena que... Bueno, jo les estic entenent així, evidentment les paraules estan carregades també d'història, per tant les hem d'anar netejant de les càrregues de la història efectual sobre elles, però també hem de promoure un vocabulari, i es fa, aquest sextorsión, les jutgesses l'emprenen d'una manera, els periodistes l'emprenen d'una altra, aquesta mateixa paraula, per tant crec que era important començar per el camp semàntic, no? De quines paraules fem servir, com les estem entenent.
La segona, la meva formació i de formació és que jo soc professora d'ètica. I, per tant, la segona part em quedaria amb la qüestió de quines són les preguntes des de l'ètica. Sense oblidar que estem amb un desig d'entendre que d'aquí surtin algunes idees per millorar les polítiques públiques en el combat contra la corrupció, però també en la millora de la justícia equitativa també en qüestions de gènere. I la tercera part, precisament perquè l'ètica fa preguntes i la idea és intentar orientar unes respostes, no estaria de més, en concret sobre l'anomenada perspectiva de gènere, cap a on anem i cap a on hauríem d'anar-hi sobre aquesta qüestió i deixar obertes una sèrie de reflexions i preguntes. Bé, anem a la primera part, al camp semàntic. M'agradaria aturar-me amb algunes de les següents expressions per a que quedem, ens posem d'acord que entenem el mateix. M'agradaria aturar-me amb el concepte, en alguns m'aturaré més que en altres, amb el concepte de gènere, de corrupció, de poder, amb la important qüestió d'allò performatiu, amb la deconstrucció, aquí vaig de la mà de postestructuralistes com són no només Lacan, que ja he citat, sinó Foucault i Derrida, però també Judith Butler i, per tant, les feministes que estan pensant cada vegada millor des d'aquesta idea de la deconstrucció i lo performatiu, el concepte de feminisme. De què parlem quan parlem de feminisme, quan és molt plural aquest moviment, i en aquesta primera part, això d'ètica i moral, per decidir anar a la segona part. Breument, començo per gènere, perquè més o menys ens posem d'acord. Gènere, quan parlem de la perspectiva de gènere, doncs agafo més o menys el que crec que podem entendre avui per gènere. És una construcció cultural, i per tant, fixeu-vos, construcció cultural, mitjançant la qual s'escriuen rols socials, actituds i aptituds diferenciats per a homes i dones en funció del seu sexe biològic i que depèn d'un determinat context socioeconòmic, polític i cultural i està afectat per altres factors com són l'edat, la classe, la raça, l'ètnia, etc. El gènere fa referència a les diferències socials i que, per oposició a les particularitats biològiques, són apreses, canvien amb el temps i presenten multitud de variants. Tot això crec que val la pena dir-ho, perquè una definició com la de gènere no és senzillament masculí o femení o home-dona, és bastant més complex. És bastant més complex, no? I fa poc que estem prenent molta més consciència de que és una construcció cultural que depèn de moltes coses, que és històrica, canvia. Per posar-vos un exemple, acabem de constituir, i també allà estaré, perquè crec que es toca estar i allà on creiem que podem ajudar a canviar algunes coses, doncs en la comissió de salut, del Departament de Salut, per a tenir en compte més la perspectiva de gènere, no? Clar, però aquí la discussió interessantíssima que vam començar a tenir és cadascú aquí té unes edats, té unes formacions i entén per gènere unes determinades coses. Anem a posar-nos d'acord abans d'acceptar per participar en una comissió si estem d'acord de què va la comissió, si hem de superar el gènere o no, quan sí i quan no. Per tant, jo he fet servir aquesta definició de gènere perquè us adoneu que l'eje sexe-gènere ha estat dels més abandonats per la història de totes les disciplines. I està absolutament extès, consolidat, jo fins i tot diria esclerotitzat, i quasi se camufla amb el concepte de com una mena de naturalitat, no? Pues aquí hem dit que tot això és construcció cultural. Però a vegades també m'agradaria afegir que diem, bueno, el sexe és biològic i el gènere cultural. I això té un greu problema, perquè quan diem biològic diem que això està allí objectiu i és tal qual. No, no, és que la lectura, la visió que tenim d'allò biològic també és cultural.
Per tant, la cosa és més complexa que no dir el sexe és biològic, el gènere cultural, perquè la lectura que fem del sexe, de la genitalitat o de la sexualitat està molt, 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 molt contaminada, o fins i tot, no cal posar una paraula que ja és despectiva, però sí està inevitablement impregnada per allò del gènere. La segona noció que m'agradaria citar és la de feminisme. Feminisme. Una altra important definició, a veure si ens posem d'acord. El gènere és una construcció cultural, amb tot això que he dit. El feminisme és un conjunt. Per tant, alguns diuen, millor parlar de feminismes. Si és conjunt, feminisme, però com que n'hi ha molt tipus d'elements en aquest conjunt, conjunt de corrents de pensament, teories socials, pràctiques polítiques, que es caracteritzen, això tenen en comú, una crítica oberta de les relacions socials històriques i que provenen principalment de l'experiència femenina. Entenem per experiència femenina la història narrada i ocultada de dones. Deixeu-me fer una petita precisió que a mi m'agrada molt recordar el concepte importantíssim d'experiència. M'agrada la novel·la de Max Frisch, Dick Gantenbein, el meu nom és Gantenbein, crec que es diu així. Allà diu, una persona ha tingut una experiència i ara busca la història de l'experiència. Fins que no té la història, no té l'experiència. Doncs bé, la idea de que aquest conjunt de corrents de pensament, teories socials, pràctiques polítiques, que es caracteritzen per una crítica oberta de les relacions socials històriques i que provenen principalment de l'experiència femenina, és que l'experiència femenina implica tenir una narració. I per tant, que aquesta veu, la veu de l'experiència femenina, és cabdal per a tenir l'experiència. Però això significa apropiar-se d'un discurs, però un discurs que l'han d'anar construint alhora que han d'estar deconstruint el llenguatge amb el que l'han de construir, la qual cosa la fa realment complexa. No? I diu, les teories feministes fan una crítica a la desigualtat social entre homes i dones, qüestionant les relacions entre sexe, sexualitat, poder social, polític i econòmic, posant l'èmfasi amb el dret de les dones. El feminisme neix a partir de la consciència sobre les desigualtats provocades pels sistemes sexe-gènere i de la recerca de la justícia social. Per tant, no hi ha un únic moviment feminista, sinó un ampli conjunt de grups i expressions socials i teòriques que des de diferents posicionaments lluiten en favor de l'erradicació del sistema patriarcal androcèntric. Per tant, jo aquí parlaré de feminisme en aquest sentit de moviments, de teories de pensament, de pràctiques. Prenem com a nucli dur del feminisme la lluita contra l'opressió i, per tant, l'alliberament, la lluita per l'alliberament, fonamentalment, de les dones. Seguim. Sabeu que el feminisme n'hi ha de la igualtat, de la diferència. Hi ha alguns que diuen, fins i tot, que hem de superar aquests de la igualtat i la diferència. Perquè les de la igualtat, que són les primeres, de Simone de Beauvoir i les sufragistes, el que volien és senzillament dona'm els drets que no m'has donat i ja està. I a les crítiques que se li fan a aquest primer feminisme de la igualtat és que aconseguir més drets no necessàriament qüestiona el propi discurs que sobre els drets està totalment impregnat d'androcentrisme, de capitalisme i, per tant, d'una determinada visió que és el sistema que no s'està deconstruint. No? Les feministes de la diferència, hi ha moltes varietats, reivindicarien més que no es tracta de reivindicar els mateixos drets perquè, si no, no se qüestiona el sistema que genera ja la desigualtat. Aquesta és la famosa i bonica frase de Add Women and Steer, afegeixi dones i remeni. I tota la política de quotes que avui estem escoltant al Parlament també europeu, no? Hi ha una discussió de quotes sí, quotes no, ja veureu que la meva proposta, i tindrem temps per discutir-la tot el dia, és no caiguem en binarismes,
de tot tipus, no caiguem en maniqueïsmes, bons i dolents, sí i no, si no anem a gestionar la complexitat, jo sóc jo les meves circumstàncies. Quina és la circumstància aquí i quina és la millor política de gènere en aquest moment, en aquesta història, en aquest desenvolupament d'aquesta comunitat. No? Diuen que la diferència no ve perquè hi hagi un tret diferencial de les dones. I quin és aquest tret diferencial de les dones? Perquè quan ja el tenim detectat, la cura, la solidaritat, la maternitat, quan tenim una sèrie de trets que volem que caracteritzi a les dones, resulta que canviem. Que històricament canviem i la mateixa dona, conforme va passant l'edat, va canviant allò que consideraven que era la diferència. I a més, amb tanta diferència no aconseguim superar, entre cometes, la guerra dels sexes, no? I la guerra dels gèneres. Fa uns quants, a mi m'agrada molt seguir aquestes qüestions de gènere i m'agrada seguir-les des de distintes òptiques, com aquí avui la de la corrupció, però l'altre dia ho feien des de l'epidemiologia, no? I deien que bueno, les dones fins ara en el món on hi ha sistema nacional públic, el 80% és un sistema nacional, són factors socials determinants de la salut, però podien veure que les dones vivien més, no? Però no vivíem més perquè som més fortes, no vivíem més perquè es cuidem conscientment més, no? Sinó que sí que és veritat que hi havia una sèrie d'hàbits que ja no. I per tant ja comencem a tenir coses que no tenien, com per exemple càncer de pulmó. La dona no tenia càncer de pulmó perquè no fumava. I ara s'han desenvolupat una sèrie de, i per tant allò que pensaven que era una cosa biològica de les dones que tenen més predominància, i clar que hi ha trets biològics que fan que hi hagi més rellevància d'unes malalties que respecte d'unes altres, però també no pots oblidar que hi ha un 80% de factors socials determinants de la salut, i els factors socials, com tots, són històrics. I per tant, en el que un dia no era una prevalència, ara ho és. No? Per tant, en aquests feminismes hi ha també una interessantíssima discussió de què tipus de feminisme parlem, del de la igualtat, del de la diferència, des de superar el gènere, i per tant ja no hem d'estar-hi amb el binarisme, perquè si no les sigles LGTBI cada vegada aniran posant més sigles, per què? Perquè la gràcia està en la diversitat. I no, no en el gènere ni el sexe, sinó en una sexualitat i en la llibertat d'una persona que se manifesta com a tal. No? Què passa? Que ja avanço temes. Si resulta que hem de fer una revolució per a lluitar, combatre contra l'opressió i hem d'alliberar les dones, sempre se necessita un subjecte polític. Però si la crítica que fas és el subjecte polític, qui farà la revolució? He anat molt ràpid, ho has entès? Repeteixo? És que a vegades vaig molt ràpida i ho tinc molt clar, però no. Si nosaltres hem de, en el món del feminisme, que ve de l'experiència de les dones, que és la que han tingut les dones i són capaces d'explicar-les, i quan l'expliquen a altres, siguin del gènere que siguin, són capaces d'entendre-les i d'aliar-se i liar-se amb la causa feminista, independentment que la seva experiència no sigui la de dones. No? En aquest sentit, per tant, si nosaltres volem fer una revolució per a superar l'opressió sistèmica, universal, històrica de les dones, necessitem un subjecte que faci la revolució. No hi ha revolució sinó un subjecte revolucionari. Però si resulta que moltes magnífiques reflexions sobre el gènere i sobre la identitat és que no hi hagi subjecte, doncs mos has matat la revolució. Per tant, potser tens raó i arribarà allà a matar el subjecte revolucionari, però mentrestant algú ha de fer la revolució. Després m'aturaré una altra vegada en aquesta important qüestió. Corrupció, abús de la posició, corrupció pública aquí, abús de la posició pública en benefici privat. Per tant, és un abús, la corrupció és un abús. Un abús de la llibertat, efectivament. Per què? Perquè el concepte de poder que jo defensaré aquí té dues lectures, entre altres. Una és la que a mi des de l'ètica m'interessa promoure aquí, que és poder com a capacitat de tenir cura, capacitat de respondre i, per tant, com a capacitat, com a apoderament, com a responsabilitat. Per fer-se càrrec, perquè té poder, per carregar amb la realitat que ha de transformar. Aquesta és la lectura positiva que faig del poder. No hi ha responsabilitat sense poder. No hi ha revolució sense un altre concepte de poder.
però voler fer la revolució sense poder, doncs està condemnada al fracàs. Ara, de quin concepte de poder estem parlant? Jo defenso més aquest concepte de poder com a cura, com a responsabilitat, i critico, efectivament, que el poder se monopolitzi sota el concepte de violència, no? Que tot poder és violent, que tot poder corromp inexorablement la raó. Aquesta és una visió molt tradicional de si tu tens un poder ja estàs corrupte, perquè si has arribat allà és perquè ja has agafat. Hi ha una visió despectiva del poder. Un altre concepte, i anem avançant, que m'agradaria aturar-me, és el concepte de construcció i el concepte de performació, de performatiu. I això és important per la jornada que tenim avui. El concepte performatiu, performance, vol dir realitzar, a vegades, quan tu estàs descrivint un fenomen, a lo millor no l'estàs descrivint com una realitat objectiva, sinó que l'estàs reproduint i creant. Per tant, la idea de Butler i altres postestructuralistes és que el gènere és performatiu. Per tant, el sexe i el gènere és performatiu, és a dir, que nosaltres fem coses amb paraules i que determinades descripcions de fenòmens contribueixen a construir-los i a perpetuar-los. Aquest és un tema molt cabdal per la sessió d'avui. Fins quin punt voler descriure una cosa com si fos natural, objectiu i real és perpetuar aquest tipus d'estereotips, no? I vaig avançant temàtiques. Si nosaltres hem vist i està evidenciat amb estudis que les dones policies controlant el trànsit a Perú són menys corruptes perquè no estan tan exposades a suborn, si nosaltres veiem que les alcaldesses, aquí ara ens ho recordava, el senyor Gimeno, no? Si les dones alcaldesses tenen menys incidències de corrupció, tenen millors criteris de qualitat i de transparència, si les alertadores dones hem vist que pateixen més quan són alertadores que si fos un altre tipus, si la població penitenciària, criminologia, tradicionalment ha estat menor, bastant menor, i si hi ha estudis neurològics que demostren que el servei de la dona... Bueno, a veure, tornem-hi a la qüestió de estàs descrivint o estàs contribuint a performar una sèrie de coses? Què tipus de performacions vull mantenir perquè contribueixen a la lluita feminista per alliberar? I què tipus de performació me preocupa? I després aquí tornaré. Però el concepte de performatiu m'interessa molt, perquè la manera de descriure la cosa contribueix a conservar-la, perpetuar-la o a transformar-la. I aquí em sembla que estem per no perpetuar el que no ens interessa, conservar el que sí que ens interessa, que és la mirada crítica. I la mirada crítica és el gènere és construcció social. I per tant, la epistemologia amb la que estudiem el gènere també és una construcció social. La filosofia de la ciència, la filosofia sobre les metodologies, la reflexió crítica ens porta al concepte de justícia epistèmica. També aquí, la justícia epistèmica. Des de què marcs de coneixements i metodologies estudies tu la cosa, en aquest cas, del gènere? El concepte de deconstrucció. Faig una petita reflexió. Nietzsche va dir-nos aquella bonica frase interessantíssima i profunda, com moltes de les seves: no hi ha fets, tot és interpretació. I això és una interpretació. M'interessa més la segona part. No hi ha fets, tot és interpretació, i això és una interpretació. Quan nosaltres intentem analitzar els fets, no és veritat que hi hagin fets i valors. Nosaltres estem ara analitzant unes coses, visualitzant, contant experiències, perquè fins ara ningú s'havia aturat a veure això, a veure quin tipus de correlacions molt més humil que causes, què tipus de correlacions hi ha entre dones i corrupció o augment o menor o disminució de la transparència. Com que tot és interpretació, com que som subjectes, subjectats per la història, com que som subjectes autònoms i subjectes d'emprenedoria i d'apoderament, però alhora subjectes subjectats i súbdits, ens han fet. Per tant, el concepte de deconstrucció em recorda, i això és fonamentalment Derrida, m'obliga a prendre consciència de tot el que hi ha en mi que sóc jo i no he triat ser-ho.
la història efectual, la història del llenguatge, ser conscient de totes les estructures, de totes les estructures, de totes les capes que me van conformant inevitablement. I aquí el concepte és cabdal, transcendental. Pretendre ara anar traient capes, anar traient estructures per trobar el nucli dur, el nucli dur del gènere, el nucli dur de la meva identitat, continua amb Nietzsche, això està condenat al fracàs. Perquè és una mena de mirall de lo essencial. Com si tinguessin una capacitat en la història humana de saber destriar què és natural i què és cultural. Què és natural? La naturalesa és una visió també cultural. La paraula transcendental s'explica molt bé amb la metàfora de Kant del colom. El colom es queixa de que l'aire li impedeix volar. És un obstacle a la seva velocitat de vol, millor dit. El colom es queixa de que l'aire és un obstacle al seu desig de velocitat de vol. I no se n'adona que és la condició de possibilitat del vol. És a dir, jo em puc queixar de tot el que han fet amb mi, però tot això que han fet amb mi i que jo estic prenent consciència de que he de desfer-me del que han fet amb mi, és la condició de possibilitat de que jo me pugui desfer. Amb una altra anècdota molt més senzilla. Vaig tenir una alumna a la facultat que estava totalment parlant d'aquestes qüestions de la deconstrucció, que li agradava molt la facultat de filosofia i que, clar, ell s'adonava que els seus pares l'havien absolutament adoctrinat, que l'havien fet d'una mentalitat i va posar sus pares, els pobres, fatal, que estaven pagant la matrícula del seu fill, però bueno, contradiccions performatives. Em va dir, així que jo estic molt agraïda a la Facultat de Filosofia perquè m'ha alliberat, no? I vaig dir, bueno, li vaig dir, els teus pares tampoc ho han fet tan malament, perquè la condició de possibilitat de que estiguis aquí és que ho paguin, que estiguis aquí és que t'hagin parit, i que estiguis posant-los a parir és que tan mal no ho han fet, perquè te n'has adonat de lo que la Rigoberta Menchú va anomenar me llamo Rigoberta Menchú i així me nació la consciència. ¿Cómo le nace la consciència a la senyora Rigoberta Menchú, guatemalteca Premi Nobel de la Pau? Conforme va explicant-se la seva història i preguntant-se si podria ser alternativament, si podria ser d'una altra manera, i per tant qüestionant els límits, qüestionant les essències, qüestionant els nuclis. Els nuclis dur de la feminitat, el nucli dur de la identitat, el nucli dur de la veritat. La humana és una història de contínua recerca, i això és el que es caracteritza. La recerca entesa com a alliberament. No? I acabo en aquesta primera part amb el tema cabdal de l'ètica. Jo soc professora d'ètica i quan aquí faig la reflexió sobre gènere... No sé ara quina hora és. Si tinc cara... Sobre gènere, sobre poder i sobre corrupció, l'ètica és aquesta reflexió crítico-racional a la recerca d'un ethos, a la recerca d'una identitat, però que no és una identitat solidificada. El ethos que ens hauria de caracteritzar al segle XXI, i aquí situa Foucault, l'ethos filosòfic que ens hauria de caracteritzar al segle XXI és aquest afany d'alliberament. Evidentment, alliberament d'opressions, opressions que tenen que veure, evidentment, amb polítiques, però també amb sistemes de pensament. Dit això, a mi la pregunta ètica o les preguntes ètiques sobre gènere, poder i corrupció tenen que veure fonamentalment en la visió crítica, mai criticona. L'ètica és una reflexió crítico-racional sobre els hàbits i costums, sobre les morals. I per tant, quan diem perspectiva de gènere, pregunto, i això què és? La perspectiva de gènere. Perquè no és una altra perspectiva. No és ara només desglosar masculí-femení o home-dona. Què entenem per perspectiva de gènere? Doncs parar atenció en totes aquestes històries, aquestes experiències invisibilitzades perquè no ni ho miraven, perquè no ens mereixien respecte, perquè no les veien com a causes d'opressió. Per tant, per mi la perspectiva de gènere és magnífica i benvinguda perquè posa ulls,
para atenció, i respiquiere vol dir mira atentament, a una sèrie de dimensions que abans no es veien per naturalitzades. Però quan posem i parem ull, no puc deixar de criticar l'ull. I me toca fer les dues feines alhora. Mirar i descriure què està bé en l'ull i alhora mirar com mira l'ull. I això és el que Kant va fer en el segle XVIII, crítica de la raó. Però es pot fer una crítica a la raó amb la raó? És que no tenim alternativa. Podem fer una perspectiva de gènere avui al segle XXI sabent que dintre d'un temps ens criticaran essencialismes i criticaran? Sí, però ens toca fer camino a l'andar. I per tant, prendre consciència de que això ho vull combatre amb les eines que avui tinc més eficients possibles. Per tant, ja després aniré concretant. Per mi la perspectiva de gènere, unes vegades, passa clarament, efectivament, per explicitar, desglossar home-dona, per veure les diferències, cosa que fins ara no es feia. I aquí ajudaran les polítiques de quotes. Però, altres vegades, determinades metodologies poden estar, i aquí segueixo a la xilena Constanza Toro, amb unes interessantíssimes reflexions que ha fet, també me preocuparia críticament de dir hem d'afegir dones a les comitès de direcció, a tal, però no per a combatre l'opressió i la discriminació, no només per a combatre l'opressió i la discriminació, sinó per una lectura utilitarista d'eficiència, que acaba performativament sent contradictòria amb el que pretén combatre. M'explico. La senyora Constanza Toro ha dit que metodològicament, des de la metodologia, és complicat des de les mesures, com es mesura que les dones són menys corruptes, fins les fonts, no? Què tipus de fonts vas? Perquè aquí ja fan reflexions interessantíssimes de les dones són menys delinqüents perquè són més bones, la Puente diu, o perquè som marlistes. I jo arribo a dir, és que no ens llega per a tant. Perquè estem molt ocupades. És una qüestió de la teoria de l'oportunitat? Dona-li les mateixes oportunitats i ens posarem igual que en el càncer de pulmó? És un tema de rols i de construcció? Evidentment, a la dona ha de fer bondat i, per tant, ha d'obeir. Per tant, quan la dona obeeix la legislació i, per tant, és menys corrupta perquè lliurement no vol ser corrupta o perquè està inoculada amb el gen de l'altruisme, el sacrifici i l'obediència deguda? És magnífic que les dones siguem la majoria dels trasplantaments d'òrgans vius, són dones. Quina alegria, som altruistes. L'altra lectura és l'inoculat, el gen del sacrifici. Quina lectura fas? I no t'estic criticant la metodologia, no te sentis ofesa, no te sentis criticada. Vull que pensem plegades i plegats perquè el que vull és que ens adonem de la càrrega efectual de constructiva que necessàriament tenen els nostres. Però a més està el tema del context. Està el tema del context. Quina història. Sabem que en les societats democràtiques, consolidades i molt més madures, hi ha menys corrupció. Per tant, és un tema també de democràcia, no només de tema gènere. I després està la qüestió de la interseccionalitat. No me busquis monopolísticament la causa gènere, sinó que m'has d'entendre educació, has d'entendre l'edat, has d'entendre la raça, has d'entendre moltes més qüestions. Però el que no m'interessa de cap de les maneres és la lectura utilitarista de la millor manera de combatre la corrupció és posar dones, perquè aquestes són naturalment, essencialment, bones. Ui, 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 si hemos estado mucho tiempo reivindicando querer ser malas porque van a todos los lados. Enteneu? Moral bona, moral dolenta. Jo no vull moure'm amb una lectura naturalista. No vull que un ideal platònic al que jo m'hagi de senyir. Una altra anècdota, Històries del senyor Koiner, novel·la de Bertolt Brecht. Li pregunten a Koiner, senyor Koiner, què fa vostè quan s'enamora? Diu, jo faig un dibuix i intento que se li sembli. I diu, el dibuix a la persona? Diu, no, la persona al dibuix. Jo faig un dibuix de la dona.
la dona bona, la dona altruista, la dona cuidadora, l'essència dona. I tu, dona concreta, particular, amb la teva història, amb els teus desitjos, amb els teus afanys, has de ficar-te sota el motllo platònic. Alguna feminista poetista diu cal matar a Plató, metafòricament, clar. En tots els respectes, que Plató mereix molt més respecte. Pobre home, era un home de la seva època. Bé, i per tant, se li ha de perdonar també. No va triar ningú néixer en una determinada època ni en el gènere que se li va assignar. Però sí que és veritat que no m'agraden qualsevol tipus de injustícies epistèmiques, de naturalisme, d'essencialisme, que desconsideren les meves creences efectuals en mi, el que m'han fet ser, el que m'han fet creure. I per tant, es tracta d'anar apoderant a la dona perquè es vagi alliberant des del que ella, des del que ella i la seva comunitat li permeten adonar-se que són assalts a la seva capacitat d'emprendre i de construir un tipus de món. Vaig acabant, m'interessa molt una tríada que té a veure amb la identitat i la consciència. Quan parlo d'ètica, parlo d'una reflexió crítico-racional sobre les morals, sobre els hàbits i sobre els costums. No parlo de conductes. Tu pots obligar a fer, però no pots obligar a voler fer. Tu pots aconseguir utilitarísticament, aconseguir que, com que les dones són més bones dones, són més sumises, més obedients, pots veure que utilitarísticament t'interessa posar més dones al poder. Clar, però estàs performativament contribuint a la causa de la opressió, perquè no estàs canviant el sistema. Quan la opressió de la dona té bons resultats, no lo toquemos? Són reflexions que m'interessa fer. El que m'interessa és no la conducta, no què fa la dona, sinó per què ho fa i si ho vol fer. Això és el que m'interessa. Què fa? No. Per què ho fa i si ho vol fer? Per tant, necessito que hi hagi un esperit crític racional, un pensament crític que sempre és compartit. No m'interessa tant la conducta, sinó les raons per a fer-les i la llibertat per a deixar-les de fer, perquè si no ho faig sóc discriminada o no entro dintre del paradigma dona, de l'idea platònica dona. Segona, m'interessa molt la idea de la Rigoberta Menchú. Me llamo Rigoberta Menchú y así me nació la conciencia. La consciència és històrica i, per tant, efectivament, conforme anem fent anys i els feminismes vagin fent anys i aquests cursos d'estiu vagin fent anys, anirem veient diferències d'adonar-nos de temàtiques que abans no tractaven i avui estem tractant. Però la consciència que nosaltres necessitem és una consciència postconvencional, amb la psicologia evolutiva de Kohlberg i Ligan. No es tracta només de discutir sobre si Heinz hauria de robar o no robar el fàrmac per cuidar la seva dona. És que el mateix plantejament de la temàtica ja és sexista. És la dona qui està malalteta i és el farmacèutic i l'home qui ha de cuidar-la. Pues la farmacèutica potser té capacitat, perquè no està tan malalta, per anar-hi al farmacèutic i començar a fer un altre tipus de raonen d'una altra manera, ens han fet raonar d'una altra manera. Tota aquesta magnífica reflexió té a veure amb que això que anomenem consciència moral també s'educa, se perverteix i és creada històricament. Per tant, quan pensem críticament des d'una consciència, analitzem un fenomen com el de la corrupció, el poder i el gènere, no hem de quedar-nos en la consciència convencional d'una època, sinó sempre situar-nos en el límit d'una època, críticament intentar-hi obrir i sense stop. No arribarà un moment en què ja tinguem feta la democràcia, ni un moment en què ja tinguem alliberades, ni les dones ni els homes, sinó que això serà una reflexió crítico-racional de les pròpies conveniències i convencions. I això és una moral postconvencional crítica, però compromesa. Una tríada sobre la identitat. El ethos vol dir identitat, més o menys. Què tipus de persones i societats volem ser? Cal, evidentment, sempre una cultura. Sense cultura no hi ha humanitat. I la cultura és performativa de les identitats i del gènere. Cal la cultura per a després replantejar-se la cultura. Cal la cultura per a poder escriure com acabar d'una vegada per totes amb la cultura. No hi ha vida sense biologia. Però la biologia no és zoé, no és vida orgànica metabòlica, és història de la vida, és bios teoreticos, consciència de la vida.
i per tant no és zoé, és bios, és biologia, però una biologia que està dintre d'uns cànons epistèmics que són també culturals. Però després, per tant, en una identitat hi ha cultura, hi ha biologia, que han fet de mi, que com m'han nascut, amb una salut, amb un sexe, i després està en la punta de l'iceberg la voluntat de poder. Què faig jo amb tot això? I a mi m'interessa aquesta voluntat de poder. I per tant, m'interessa un poder capaç de pensar el gènere i unes vegades de desglossar-lo, acabo, unes vegades de desglossar-lo i de posar home-dones i de fer estudis com els que aquí avui es posareu, perquè m'interessa veure el biaix, la discriminació, m'interessa veure per quina raó hi ha una sèrie de correlacions entre gènere i cosa que estem estudiant, a vegades serà important desglossar-lo. Però altres vegades, l'important serà superar-lo. És a dir, altres vegades, igual que abans es preguntaven, estado civil, un amic que deia, jo no sé per què pregunten això, és irrellevant, no? I un altre va dir, dona igual, sempre serà insatisfactori, no? Independentment si sigui soltero, casat o divorciat, no? I jo me vaig quedar amb la copla de la conversa que manteníem. Evidentment que és irrellevant. Altres vegades forma part de la intimitat, si és protestant, si és catòlic, tot i que està molt bé estudiar l'esperit del capitalisme i el protestantisme. I veure correlacions entre determinat tipus de persones que valen més, premis nobels i jueus. Bueno, pues a vegades serà irrellevant si és blanc i negre, a vegades serà irrellevant si és estat civil, i m'agradarà pensar que hi haurà un dia en què serà irrellevant el gènere. I algunes vegades això serà irrellevant. Però altres vegades el gènere en el món social, en el món de la justícia, en el món educatiu, en el món sanitari, a vegades caldrà desglossar el gènere i fixar-se en els pobres homes que estan lost in translation. Cal, per tant, pensar la circumstància i el que sí que ens hauria d'unir amb totes aquestes perspectives, si superem el subjecte polític i, per tant, el gènere en disputa per superar el gènere, o encara treballem amb binarismes perquè encara el moment de l'opressió és molt gran, em sembla que hem de saber explicar per què aquí continuem amb binarisme, per què aquí posem home, dona, altres gèneres i per què altres el concepte de gènere serà rellevant. I haurà d'explicar-se. I crec que això serà una millora efectivament en el que ens interessa, que és la maduresa democràtica. En la maduresa democràtica el que interessa és que hi ha menys corrupció, hi ha més transparència, perquè hi ha hagut més igualtat d'oportunitats, hi ha hagut més convencionalitat i hi ha hagut efectivament un canvi en el sistema equitatiu. A vegades això s'aconseguirà en alguns àmbits amb perspectiva de quotes i en altres la perspectiva de quotes farà mal perquè serà performativa i continuarà fent exactament el mateix. Però els estudis sempre són la millor eina amb la que la civilització ha comptat per alliberar-se, perquè saber és poder, i aquí el que ens aplegava a tots era alliberar-nos d'estructures inconscients que ens someten des d'una servitud molt, molt sovint voluntària. Moltes gràcies per la vostra atenció. Gràcies, Begoña. Segur que ens has plantejat tants dubtes que tenim moltes preguntes, tindrem moltes preguntes a fer, perquè realment, és cert, almenys parlo per mi, que moltes vegades no havia reflexionat des de la visió que es donava d'aquesta manera. Per tant, en fi, penso que és sumament interessant la visió que ens has donat. Amb l'advertència que he fet inicialment, de que s'havia de, no com jo, que no el posava en marxa, d'engegava el micro, que és el tenim aquí, qui vulgui fer alguna pregunta, que ho demani i se li aportarà. És imprescindible perquè després, com he dit abans, quedi enregistrat i puguem posar-lo a la pàgina, a la pàgina web. Hola, bon dia. Moltes gràcies per la seva exposició. Jo volia fer una pregunta en relació amb el final de la seva ponència sobre el biologicisme, perquè freqüentment
i cada vegada més és un tema molt recurrent, molt civilí, molt que està de moltes converses, de moltes idees que estan a la televisió, als mitjans, que fan aquest biologicisme com central de justificació de les desigualtats i de la misogínia, que últimament a part té molt d'eco, no? Els mitjans, amb també les noves formacions polítiques clarament misògines, antidrets, no només de les dones, sinó de qualsevol opció sexual, etc. I m'agradaria que fes una petita reflexió sobre aquest punt. I, per exemple, a la universitat, precisament, Biològiques és un estudi que està pujant moltíssim, hi ha tota aquesta idea de la justificació de les desigualtats com fa dos segles, però amb un discurs que té també a veure amb les noves religions, Trump, vull dir, hi ha gent que té molt de poder que té aquesta mena de pensament i clar, és un retrocés molt gran, no?, de les llibertats, no només de les dones, sinó de tota la societat, no? Jo sí que constato una mena de positivisme, igual que en el món jurídic va haver un positivisme jurídic, als anys 20 amb el Kelsen i tot això, noto també un retorn d'un cert biologicisme, entre altres coses perquè en la formació de les disciplines totes ens sentim molt, molt còmodes i molt confortables amb les evidències. Últimament hi ha una dèria per mostrar evidències i dic, si la filosofia s'ha passat tota la seva vida criticant les evidències, ara fins i tot nosaltres hem d'anar amb les evidències, no? Efectivament hi ha un retrocés, per què? Però s'explica perquè ens trobem molt a gust. Jo no estic dient que no siguin bones les evidències, però tenen tot sempre el seu límit i evidentment hi ha com molta tranquil·litat en dir, no sóc jo, és el gen. Hi ha com una, en el món genètic, fins i tot amb aquesta obsessió que tenen algunes disciplines humanes i socials per fer-se científiques, perquè si no sembla que s'hi falta identitat i autoritat, amb tots els meus respectes, amor i estimació a la ciència política, crec que està desorientada. És molt important saber què vota una dona embarassada de Vic en novembre, perquè arribem a saber això. Però aquella dona embarassada de Vic en novembre, a més de tot això, amb tal de portar-li la contra a aquell que ha esbrinat el seu vot, és capaç de votar la contrària. No? Hi ha una obsessió per esclerotitzar de la tríada, voluntat de poder, cultura i biologia, a la biologia. Per què? Perquè aquí la ciència és molt potent i què passa? És una de les moltes explicacions. No? Ens dona molta calma i molta tranquil·litat. I la llibertat genera angoixa. Per tant, jo sí que crec que és molt important qüestionar amb gràcia, sempre amb gràcia, perquè si no ens en guanyem enemics, qüestionar amb gràcia aquestes injustícies epistèmiques des dels que no se qüestiona des d'on estem mirant. Però, a més, aquí la història ens pot ajudar molt. Tenim subvencions de ciència en què intentaven demostrar pues que les races eren unes més superiors que unes altres, que una determinada tipus de corrien més perquè el seu taló d'Aquiles, que les dones tenen un cervell, no sé què. Sempre hi ha hagut estudis sobre això. Per tant, no es tracta ara de qüestionar aquest tipus d'estudis sense més, sinó de dir, anem a fer estudis que també puguin qüestionar això. L'altre dia parlàvem amb una companya que es dedica al món del feminisme i deia, no, ara hi haurà càtedres de perspectiva de gènere, hi haurà subvencions públiques per al gènere. Mentre les anem entretingudes fent la història del gènere i fent coses de gènere, nosaltres continuem fent la nostra, no? Perquè la cultura té capacitat de fagotitzar la contracultura. El replantejament crític del eix sexe-gènere obliga efectivament a qüestionar aquest afany biologitzador que obeeix a una inconsciència sobre justícies epistèmiques, però això no vol dir que a vegades també es mostren coses molt potents, que efectivament hi ha diferències en el desenvolupament neurològic d'una persona i d'una altra i que això té una certa correlació amb la seva sexualitat.
però després té conseqüències molt concretes del tipus quan hormonem a cossos en creixement perquè si tenen una expressió de gènere que no s'identifica amb la seva genitalitat, hormonem, no hormonem, són cossos en creixement, hem de replantejar-nos molt això perquè ells se sentin lliures i sempre, a priori, acceptat independentment de la seva sexualitat, no? Per tant, sí que criticaria aquest determinisme biologicista i genetista que s'està veient de nou també en les ciències. Moltes gràcies. Bueno, continuant una mica amb el que estàveu dient, però jo m'havia quedat amb la qüestió que abans has comentat, no?, sobre el tema de la desaparició del subjecte de dona, no? O sigui, i això en moltes ocasions també es critica des dels propis, no?, feminismes com a una estratègia molt neoliberal per haver-nos, doncs, precisament distret, no?, amb aquesta qüestió, però que, clar, contradictòriament és treure component biològic, no?, o biologicista per passar a ampliar, no?, el rang de persones que podem estar lluitant contra l'opressió patriarcal, però al mateix temps això ens fa desaparèixer. I llavors aquí és, bueno, com on està aquest punt entremig? I una altra qüestió que tenia també té, doncs, relació, bueno, tot plegat, no?, però sobre el tema del poder, no? El poder entès com bueno, el que havies comentat, no?, les dues vessants, la més ètica com a responsabilitat, com a cura i tal, clar, això des del feminisme, sobretot de la diferència, no?, és el que es deia més de... que es parlava d'autoritat, no?, o sigui, de generar autoritat, perquè el poder, segons elles, no?, doncs és, ja la pròpia paraula, o sigui, el propi concepte ja implica aquest un per sobre de l'altre, no? I clar, no sé si, clar, nosaltres quan parlem d'autoritat o sigui, tenim entès aquesta cosa de l'autoritat que fa que controla, no? Però clar, seria aquesta altra forma de poder que no es s'imposa, sinó, doncs, que es detenta perquè els altres te la donen, no? I tu mateixa segurament també te la dones, no? Bueno, gràcies. La primera part, que és la que jo intentava centrar-me i al final m'he quedat molt curteta de temps, és aquesta de jo sóc jo i les meves circumstàncies, estic en un moment de desenvolupament de la meva consciència. Necessito, no puc fer un gran canvi si no ho faig amb altres, de manera que unes vegades caldrà treballar amb el feminisme de la igualtat i per tant caldrà veure que el més eficient per aconseguir l'alliberament en aquest cas concret, que és el que anem buscant, l'alliberament en el sentit de millorar coses positives i desfer-nos de les negatives, desfer-nos de l'opressió i aconseguir quotes de responsabilitat, unes vegades podré argumentar públicament per quina raó sí que defenso un feminisme de la igualtat, un feminisme binarista, un feminisme de dona que es fa però acaba sent poc revolucionari respecte del sistema. Agafa el mateix sistema d'homes i dones i essencialment... Altres vegades crec que la cosa estarà més desenvolupada, més madura, per anar-hi fins i tot més enllà del subjecte. Però aquí ja parlo jo, Begoña Román. El que s'allibera de si mateix és un si mateix que no és exactament el mateix del que m'estic alliberant. No crec sentir-me sola si dic que jo no sé qui sóc, però vaig intentant descobrir-ho amb els anys. I sóc un munt de coses i de persones i de... sense tenir una encara trastorn mental greu, no? Sóc un personatge en busca d'un autor, sóc una trama, però hi ha un subjecte que té el desig d'alliberament i d'apropiar-se de la seva biografia i del seu relat. Per tant, jo
vull desfer-me del subjecte subjectat, del subjecte sitiado, però no vull estar-hi en cap circumstància perquè l'humà no és d'intempèrie, d'estar-hi en algun lloc relacionat amb les altres persones i, per tant, vull superar determinats subjectes, però no em vull difuminar a mi en un munt de capes, un munt d'estructures, vull tenir un cert relat de la meva història. Vull que darrere el nom de Begoña Román hi hagi alguna cosa que no és una cosa sòlida, però sí una història que jo almenys sí que tinc poder sobre ella i no me l'han expropiat del tot. No? Per tant, no crec que sigui jo personalment. M'agrada superar un determinat concepte de subjecte, però no uns altres. Respecte del llenguatge, autoritat, poder... Home, és que correm el perill de quedar-nos sense llenguatge perquè la majoria del llenguatge, no del folclor popular i de les canciones de Mecano, és que tota la història està plena de... Llavors, si dius, bueno, ara no anem a nombrar aquesta paraula perquè és masclista, no anem a nombrar... O sigui, em deixes sense paraules? Doncs, pues, mentrestant, anem no només a construir-les unes de noves, fantàstic, extorsió, fantàstic, però altres anem senzillament a reinventar-les, perquè això són els jocs lingüístics. I per tant, ser capaç de nombrar unes paraules sense que tinguin aquest biaix, i per tant dir-ho, no? I hem de dir, bueno, avui en dia és millor el llenguatge més inclusiu aconseguir paraules neutres, bueno, és alemany, el plural és femení. I Alemanya en tema de polítiques de dones està fatal per moltes marques que han tingut. Però és interessant veure si el concepte de poder o el concepte d'autoritat, quina lectura fas d'ella per apropiar-la o per estirpar-te-la. Jo he fet la defensa de que m'interessa l'autoritat en el sentit de que me la donen els altres perquè dono raons per a fer propostes, i el concepte de poder no el vull entès com a violència jeràrquica, sinó que el vull com agència, com a capacitats. Que vols que canviï la paraula poder per capacitats? D'acord, no tinc cap inconvenient, la canviem. Però a mi el que m'interessa claríssimament és que ha d'haver-hi una responsabilitat de qui fa què, i no senzillament unes estructures o un sistema patriarcal que, i això no ha sortit però no voldria que deixés de sortir, que genera molt de ressentiment i una altra vegada una volta de tortilla, i ara són elles les poderoses i ara són elles les violentes. I això no era el cas. Jo, que últimament me dedico a observar molt aquestes coses, em vaig preocupar enormement l'altre dia que venia a les 10 de la nit en un tren que anava a una discoteca de Mataró, i a vegades és un observatori in vivo, in directo, un tren a les 10 de la nit que va a una discoteca d'adolescents a Mataró, i me vaig haver de compadir amb els nois, perquè vaig pensar que difícil és ser noi en aquesta època, perquè les noies estaven hiperapoderades, ratllant la manca de respecte, ratllant la violència, i és tot això amb una inconsciència. I era bonic veure l'apoderades que estaven, però en comptes d'apoderades estaven envalentonades. I a vegades tenen més riscos, perquè després passa el que passa, que creuen que com que hem conquerit el llenguatge, hem canviat tot el sistema. No? Per això a vegades els fracassos del tema de les lleis de violència de gènere i de més no és que siguin mal les lleis, és que és un tema molt més complex que a lo millor s'ha envalentonat la dona, però l'eficiència no ha estat perquè no has canviat la resta del sistema, no només la llei. No? I que són temes molt més complexos que suposo que al llarg del dia anirà també sortint. Molt bé, moltes gràcies. Hi ha una pregunta? Bueno, sí, pues última pregunta. Moltes gràcies, bon dia. Un plaer escoltar-la, doctora Román. No em puc estar de demanar-li si tenim tots 5 minuts perquè aprofundeixi una mica en el concepte aquest que vostè ha reiterat molt i que trobo superinteressant, de construir per construir del discurs disruptiu, i tampoc em puc estar d'explicar una anècdota de manera molt, molt curta. Fa poc, una persona en una estètica clarament queer, o sigui, la Q aquesta que també m'ha afegit a l'LGTBI, m'explicava l'origen dels buixons a Lió i m'ho explicava citant a la Judith Butler. Em va semblar interessantíssim. Em deia: què són els buixons lionès a dia d'avui? Són restaurants superselectes, supermacos, superexquisits, els que volem assentar-nos quan anem a visitar l'Ovier Lyon. Venen de les serventes lioneses,
que van deconstruir cuinant en vísceres, en allò que sobrava a les cuines de les cases benestants de Lió, i van crear aquesta cuina. Van buscar l'essència i ho explicava, insisteixo, una persona en una estètica que jo no li posaria gènere i ho explicava orgullosa. Em va cridar molt l'atenció i també m'ha sobtat molt com ho ha explicat vostè avui. I per això li pregunto si podem aprofundir una mica més, ni que siguin 5 minuts, en com vostè veu a data d'avui i a la societat d'avui com anem a buscar aquesta essència. I l'hem de buscar tots o l'estem buscant les dones, igual que les serventes lioneses, com ens explicava la Judit Butler? Gràcies. Bueno, a part de la paraula que han fet a seva Ferran Adrià i Woody Allen, amb la truita de patates i de construint a Harry, la paraula ve de Jacques Derrida i la idea és aquesta, però és del postestructuralisme, també ve de la idea de Foucault, de genealogia i arqueologia. No? La idea és, anem a la història, anem al passat, però no només la història dels fets i de la historiografia que han escrit els historiadors, sinó la història del llenguatge, de les llengües maternes, de les institucions, de tipus de disciplines psiquiàtriques, mèdiques, que ens han constituït com el subjecte que som. No? Per tant, la deconstrucció és aquesta presa de consciència col·lectiva i personal, i cal que sigui col·lectiva perquè sigui personal, i aquesta persona pugui després contribuir a continuar deconstruint la deconstrucció que li han permès o no fer. És important que aquesta persona miri el seu passat i vagi veient el que han fet d'ella. El que han fet d'ella i que es qüestioni sempre si hi ha alternativa. Que coses ja m'estan bé i ja m'agrada que estiguin, que coses no m'estan bé però no és prudent en aquest moment pel context que estic perquè m'augmento més els problemes i crear consciència a vegades està molt bé però pot augmentar més la noció d'impotència, tota una reflexió interessantíssima a fer. I després està, aquesta és la genealogia, perdó, l'arqueologia, miro a l'arge, miro als principis, als fonaments, a què han fet de mi, per veure què tipus de variacions puc fer per alliberar-me d'allò que em pesa, perquè són llastos. Val? Però després està, deia Foucault, la genealogia, és a dir, i què genero? El que l'Arendt deia, som subjectes per a crear, som subjectes per a néixer, i per tant, m'han nascut. Viborn, jo no he triat on néixer, ningú. Ni la família, ni l'estat, ni el subjecte, ni el sexe. Però jo després decideixo, quan prenc aquesta mirada de com m'han construït, com jo vull deconstruir-me, i aquesta eina de deconstrucció me dona més eines per a projectivament viure subjectivament què vull fer jo de mi. I això, per tant, és una reflexió profunda, crítica, no només sobre la meva consciència, sinó sobre les estructures socials que m'han fet. Això és el tema de la deconstrucció. No m'agrada massa la paraula essència, més enllà de la llibertat. És a dir, aquí l'essència està que la persona és un projecte que es viu intersubjectivament, Sartre. Jo afegeixo l'inter, ell deia subjectivament. La idea és, Simone de Beauvoir, ells, per citar la parella, primero él, para empezar las cortesías, la Simone de Beauvoir, la dona es fa i l'home també. I per tant, cal també tenir consciència a les dones del que han fet amb nosaltres, però també acompanyar els senyors, i aquí hi ha alguns que ho estan fent, a que també ells deconstrueixin la identitat masculina que als pobres els fa molt de mal i no tenen ben mirat de construir-la, perquè si se queden sense masculinitat, què passa? Tenen ara un problema d'orientació sexual? I això sí que no. A mi m'agraden molt qui m'agradi. Per tant, el tema és un tema universal, de persona, no només de construir el gènere. I per tant, per mi l'essència, l'única així essència que reivindicaria de tipus això sí que ho vull mantenir al llarg del temps, és això que anomeno llibertat. Entesa com un afany emancipatori. I què significa l'afany emancipatori? Desfer-me dels llastres que me molesten i tenir davant meu una incògnita en què només jo vull acabar de despejar. No, no tenir un futur ja escrit, sinó jo el vull escriure, perquè l'humà ha de ser un animal enigmàtic. Molt bé, doncs moltes gràcies. Gràcies a tots per la seva assistència.